Avui preparem caragols amb cabra de mar, un gran plat. Per cuinar-los hem anat a casa de la Núria. Per preparar-los necessitem caragols dejunats a punt per cuinar. Els caragols han de ser molt nets, per això omplirem la pica d'aigua, els posarem a dins, els fregarem molt bé i els passarem amb una escorredora. Anem per la segona rentada. Igual que la primera, omplim la pica d'aigua i posem els caragols. Freguem bé els caragols i els anem triant per eliminar els que estiguin buits o no es despertin. Anem per la tercera rentada. Aquesta vegada ho farem amb aigua i vinagre. Quan posem el vinagre a la pica, veurem que els caragols, que ja estan molt nets, treuen molta bava. Anem per la quarta i última rentada. Aquesta vegada només amb aigua neta. Ja els tenim nets i els anem a coure. Us direm els ingredients. 4 quilos de caragols, 2 litres d'oli d'oliva, 6 cebes tallades per la meitat, 1 quilo de tomàquets tallats per la meitat, 6 cabeces d'all senceres, una d'elles la tallarem en 2 parts, un bon manat de farigola, 4 fulles de llor, 4 bitxos i sal. Ja tenim preparats els caragols per fer la primera cocció. Posem oli en una cassola. Afegim les herbes, la farigola, el llor i els bitxos esmicolats amb els dits. Encenem el foc. Deixem que l'oli escalfi les herbes i afegim els caragols. Afegim per sobre dels caragols els alls i les cebes, remenem amb suavitat i seguidament afegim 2 grapadets de sal. Esperem uns 5 minuts i incorporem els tomàquets. Ho deixem coure entre 45 minuts i una hora, amb la cassola tapada i remenant de tant en tant. Quan hagi passat el temps de cocció, tastem els caragols. Si estan al punt, apaguem el foc, deixem refredar la cassola i separem els caragols de la resta d'herbes i verdures. Ja tenim els caragols cuits. Els podríem menjar amb all i oli, però en aquest cas, com que n'hem cuit molts, els dividirem en porcions i els congelarem. I així els tenim preparats per cuinar-los amb diferents receptes. Avui us expliquem com cuinar aquests caragols amb cabra de mar o centollo, perquè no hem trobat cabra de mar. Necessitem 250 caragols, 2 cabres de mar, 4 cebes grans picades, 7 tomàquets ratllats, 4 fulles de llor, mig manat de farigola, sal, oli d'oliva verge, 1 litre i mig de brou de peix que ja tindrem calent. Anem per la picada. 2 grans d'all, una llesca de pa de xapata, 12 ametlles torrades, 12 avellanes torrades i per arrodonir 2 bitxos. Separem les potes del cos dels crancs. Els hi donem uns cops amb la mà de morter per menjar-los més fàcilment. Si els crancs tenen ous, els retirem i els reservem. Obrim la closca, traiem l'interior i reservem en un plat amb els ous. I descartem la closca. Tallem a trossos la part interior de la carn blanca i la reservem amb la resta. Posem oli a la cassola, que cobreixi el fons. Encenem el foc i fregim la cabra a foc mitjà uns 7 minuts. Retirem i reservem. A la mateixa paella fregim els alls i les llesques de pa per fer la picada. En un morter treballem tots els ingredients de la picada. Hem d'obtenir una pasta homogènia i ben integrada que reservarem. Posem oli a la cassola i posem la ceba ratllada i comencem a fer el sofregit. Anem remenant constantment. Ens ha de quedar ben ros. Veus, ara? Això ja està a punt? Sí, això ja està a punt, Incorporem el tomàquet i continuem remenant amb el sofregit fins que estigui al punt. És el moment d'incorporar a la cassola els interiors i els ous de la cabra de mar. Remenem un minut per incorporar bé tots els ingredients i posem el brou de peix i la picada que tenim preparada. Incorporarem el manat de farigola i el llorer. Ho deixarem coure uns 5 minuts i ho retirarem. És el moment de posar la cabra a la cassola. Quan comenci a arrencar el bull, comptarem 5 minuts. Aquests 5 minuts faran que la cabra agafi tot el gust del sofregit i del brou de peix. Passat els 5 minuts, amb cuidado, retirem la cabra i la reservem amb una safata a banda. Moment important. Afegim els caragols a la cassola i remenem amb cura
per evitar que es trenquin. Els tindrem uns 15 minuts perquè agafin tot el gust de tot el sofregit i tot el suc. Si veiem que ens queda sec, hi podem afegir una mica més de brou de peix. Per acabar, repartim la cabra de mar per sobre dels caragols. Tapem la cassola, apaguem el foc i cassola llesta per menjar. I com sempre, us diem que no marxeu sense deixar-nos un like i subscriure-us, així ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.